Doncs ens n'anirem cap a Sant Vicenç, perquè en aquesta època de l'any també ens ve de gust potser doncs, menjar un menjar més lleuger, més fresc. I tenim l'Eudald amb la Mirto Calle. Eudald, explica'ns quines són les receptes més habituals per compartir aquests sopars a la fresca. Què podem fer per fer passar la calor també? Doncs mira, ja et dic jo, abans de res, pels sopars a la fresca és alguna cosa que estigui fresca o que sigui així, que entri bé per als dies aquests que hi hagi calor i hi hagi bastant aixafogor. Si més no, o si no sabeu què fer, sempre podeu agafar aquest llibre, Sopars a la fresca, per veure quines receptes hi ha en aquest llibre, per veure què és el que més els agrada als vostres comensals que podeu tenir per casa. Aquest llibre, de fet, és el que ha escrit la Mirto Calle, que és la persona a la que podem parlar avui aquesta tarda. Bona tarda. Bona tarda. Això dèiem, no? Has escrit aquest llibre que està ple de receptes que has escrit tu i també amb històries personals. Com neix la idea de fer aquest llibre a partir de receptes de cuina? Doncs em van trucar de l'editorial i em van dir que tenien una idea d'un llibre de receptes així estiuenques i així va néixer Sopars a la fresca. Jo vaig aportar receptes amb un toc grec i històries també amb un toc grec per transportar-vos una mica a Grècia i gaudir de l'estiu. Tant fer i escriure un llibre era una cosa que tenies prevista o com ha anat tot plegat? Bueno, sempre ho tenia una mica al cap, però això, com que tinc tres nens, la feina i tot plegat, no sé, no m'atrevia a fer-ho jo. Així que quan em van trucar no vaig poder dir que no i realment em va fer molta gràcia escriure aquest llibre. I en aquest llibre, Sopars a la fresca, quin tipus de plats o d'això de receptes hi podem trobar? Perquè imagino que amb aquest nom, de banda de postres o també de plats així frescos que es poden agrair més així freds a un dia d'estiu, a banda d'aquests, quins altres receptes hi podem trobar? Doncs això, hi ha una mica de tot, hi ha, com has dit, postres, amanides, peix, carn, una mica de tot realment, però el que és el més important crec és que hi ha algunes receptes amb un toc grec, com l'amanida grega, alguns pastissos salats, algunes postres amb iogurt grec, si lleugers i fàcils. I totes les receptes són molt fàcils perquè la idea és passar menys temps cuinant i més temps gaudint de l'estiu i de la sobretaula i dels sopars. Això és una excel·lent idea. De fet, si us sembla, aquí tenim preparat una peça de fruita juntament amb iogurt i altres peces de fruita i aquest són ingredients que formen part d'una de les receptes que hi ha en aquest llibre. Explica'ns, ja podem de passada començar a veure com es prepara, explica'ns de què consisteix aquesta recepta. Doncs és una pizza de síndria, és molt fàcil de preparar, realment el que necessiteu és una rodanja de síndria, un iogurt grec, que és important que sigui un iogurt grec de veritat i no estilo griego. Aquests que hi ha als supermercats potser no en serviran, fan la seva funció però no en serveixen, eh? Exacte, ha de ser un iogurt grec molt, molt dens, ja veieu que no cal de la cullera. I bueno, si no us agrada, podeu fer servir, per exemple, formatge Filadèlfia barrejat amb una mica de mel o una mica de llima. I podeu fer servir formatge a Filadèlfia, però això, és millor fer servir aquest iogurt o l'alternativa. Aquí posem una capa de iogurt grec i per sobre posarem algunes fruites, que podeu fer servir les fruites que teniu, algun kiwi, maduixes, jo avui tenia fruits vermells, també posaré una mica de préssec, que agrada molt al meu fill mitjà. És molt fan de les fruites i alguns així fruits vermells. I deixa'm fer-te una pregunta. Quin és el sopar a la fresca perfecte, ja que té aquest títol? Imagino que en dels postres hi hauria aquesta recepta. Doncs no sé, per mi m'agrada molt una recepta que es diu Yamistà, que són verdures farcides amb arròs, però clar, això requereix una mica més de temps de cuinar. Si no, algun plat d'amanides o alguns seitons o unes sardines, que ara que és la seva temporada. Ara el decorarem amb una mica de menta, sí. I escolta'm, també estava fullejant el llibre i veig que aquesta recepta és invenció pròpia, de família. Sí, la va inventar la meva mare perquè el meu germà era el típic nen que no menjava res
i amb aquesta invenció sí que menjava síndria. I bueno, crec que la presentació i el màrqueting dels plats és bastant important, sobretot pels nens. Déu-n'hi-do. A banda del llibre, imagino també, o pel que tinc entès també, també et podem seguir per les xarxes socials que ens expliques receptes de cuina. Fes-nos una miqueta de dentetes a on et podem seguir. Sí, em podeu trobar a Instagram, que tinc un compte, bueno, és el meu nom, Virto Calé, i allà comparteixo receptes així fàcils, versàtils i de temporada. Doncs molt bé, moltes gràcies. Ja veieu, aquest un plat, sí, que ja el tenim excessivament fet, just per anar a provar. Ja ho veieu, també, si voleu més receptes en aquest llibre Sopars a la Fresca, i vosaltres també, ja ho sabeu, doncs, més receptes i més coses, postres com aquests, per aquesta temporada d'estiu que ara comença, que aniran molt bé per aquestes sobretaules, que s'allargaran de segur amb bona companyia.